Ja varen dir que el pressupost del 2013 no seria un pressupost electoralista. El batlle Mateu Isent té aquest compromís de no fer la política que se feia fins ara. Normalment, de tots els partits polítics, un polític en bany electoral pues, estaria incrementant el que serien les subvencions, tornant a el que eren les subvencions des del 2011. Subvencions que li donen molt de poder damunt la decisió i la voluntat política quan han d'anar a votar. I nosaltres no apostem per aquesta manera de fer política. Sí que mantenim una certa dotació pressupostària perquè volem subvencionar activitats festives que fomentin la convivència, activitats socioculturals que fomentin la vida cultural de les barriades, que potenciï la interrelació entre els diferents sectors de la població, que faciliti la integració i la estimulació de la participació ciutadana i també que ajudi a financiar despeses generals i infraestructures necessàries per desenvolupar aquestes activitats. En lluitar i millorar el que era la situació de tota aquesta gent que pateix, desgraciadament, pues, accions de violència de gènere, l'Ajuntament aquí ha mantingut, amb pressupostos, amb retallades, ha mantingut el pressupost. Aquest servei municipal, creat l'any 2005, té tres programes, segons aquí s'orienti, i se mantindran aquests tres programes. Els programes d'atenció a dones víctimes de violència de gènere, el programa d'atenció a els fills i filles de víctimes de violència de gènere i el programa d'atenció a persones agressores. Ha tornat a baixar en termes interanuals, ha baixat un 4,6%, ha baixat en 1.815 persones, però per nosaltres això és insuficient. Encara hi ha 37.303 persones que estan enregistrades a l'oficina de l'atur. Han resolt tota una sèrie de beneficis fiscals a la taxa de tractament de residus sòlids, a la taxa de tractament de FEMS. Nosaltres hem mantingut un benefici fiscal del 50%, amb una reducció del 50% d'aquesta taxa, per la gent que té baixos ingressos. En el 2013, el número de beneficiaris d'aquesta rebaixa fiscal van ser 1.004 famílies. Enguany ha crescut un 23% el número de beneficiaris, per tant, això seria una bona notícia perquè passen a ser 1.235 famílies que pagaran un 50% manco de la taxa de FEMS.